Bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Avui és dimarts i ja sabeu que els dimarts tenim a la Lorena i l'Ermengol preparadíssims, una a una banda per veure els vídeos més divertits que l'han arribat a la seva bústia de correu mail. Que malament ho he dit, no? I l'altra, la Lorena, amb les millors notícies de la xarxa. Bé, anem per parts. Lorena Metaute, ja que ha sortit. Hola, què tal? És que queda malament, no? Correu mail, sí. La bústia de correu, ja està. El mail, el correu, correu de la igual, bústia no? d'entrada. Sí? Ermengol, bona tarda. Bona tarda. Lo que t'arriba, ja directament, no hauria de ser? Sí, sí. Ara mateix, quan venia, no m'ha donat temps d'enviar-lo, no molt bo, d'un incendi d'una casa plena de marihuana, l'incendi, i veus la cara de los, tots, dels bombers, sí, sí, però molt divertit, eh? Molt bé, un document, no saben on apagar el foc. I és un document seriós, eh? Però clar, el fum... Ah, el fum, sí, no, això no és conya, que... Això és un vídeo... Ens farà arribar per la setmana que ve. Sí, la setmana que ve ho tindrem, però està molt bé, perquè, clar, el fum de l'incendi de la marihuana... Abans d'entrar en matèria, no per al tema que no et vull tallar, eh? Us explico que ja t'ha tallat. Ja està. Sí, no et voldria pas tallar, no, ara parlem de... No. Però no parla fins dimarts que ve. No, home, no, que no... Ara us faré una pregunta, però primer us explico que avui al Cafeïna tenim el doctor Bosch i a la Toñi Castillo, que avui ens parlaran d'hàbits saludables, sobretot amb els més peques de la casa. Molt bé. Anirem a Istanbul. Bé, no anirem. Millor dit, ens portarà imatges la Maido Roca i ens explicarà què és una bona destinació per a aquest pròxim pont de la Puríssima. No, doncs mira, si d'una manera... No, jo tampoc, eh? Vull dir, en 3-4 dies tenim prou, eh? Vull dir, les indicacions que ens ha donat... Està a prop, eh? Quan tenim de Barcelona a Estambul... No li he preguntat això, però potser 3 horetes, o així, amb avió, sí, no? Jo no crec que hi hagi més. Ho podríem preguntar a l'audiència, quan hi ha d'aquí a Estambul? A l'audiència. Cafeïna, @tvlleida.com. I acabarem amb tothom que tingui una agència de viatge que pot trucar. O algú que hagi anat, no? No, ens ho pot dir, no? Sí. Depèn de la companyia aèria, també. Hosti, Lorena, és una dona viscuda, eh? No, també, claro. Mira, aquí ja tenim, no hem d'esperar la setmana vinent. El vídeo de l'incendi, què et sembla? Ah, molt bé, molt bé, realització, eh? Han anat a casa teva, l'han agafat i l'han portat. Mira la cara del bon bé, eh? Pobre. Ah, però és que és una notícia. Molt bé, realització, també s'ha de dir, eh? I aquests nois estan en tot, eh? Jo no l'he vist, que ho podem tornar a veure. Ho podríem tornar a veure, si m'estàs mirant a mi, clar, no és el mateix, l'efecte no és el mateix. Cannabis triggered a house fire in San Diego. When firefighters put out the flames, they discovered an elaborate pot-growing operation there in the garage. Firefighters say some of those marijuana plants did burn. They also say one person was treated for smoke inhalation. Pobres. És que parlant d'un incendi, però mirem la cara que té, pobre. Molt bo, molt bo. Bueno, debería estar bien, no sé si ya supervivente o no, pero aquí no marxo. ¿Alguna vegada heu vist un grup de bombers, allò que es moguin per alguna situació? Impressiona molt, impressiona, eh? Impressiona, no. Molt, sí, però ara sí. Us explicaré una cosa que pertany a la meva vida privada, eh? Admiro, no, però admiro molt aquesta gent, eh? Sí, que la juguen, eh? Són herois, que la juguen cada herois. Dia, eh? I a vegades no donem, crec, eh? La mira, des d'aquí, societat... fem una crida, a veure si aconseguim que un dia vingui un parell o tres de bombers aquí que ens ho expliquin. Sí. Sí, que no, que fan. I que no vinguin a promocionar un calendari. No, que seria el fàcil. No, escolta, clar, passem a veure... Però és realment admirable... És cert. Nosaltres ho explicaré. Una vegada estava a la porta de casa i de sobte vam veure un cotxe bombers allà al camió, amb les sirenes, amunt avall, i de sobte diem, ui, què haurà passat? No, clar, quan sents la sirena dels bombers. I de sobte es paren davant del portal, us podeu imaginar, havia un grupet de mamis que estàvem allà xerrant, i de sobte comencen a baixar 1, 2, 3, 4, 5... Entrant al teu portal. Llavors, clar, ens vam espantar molt, i al final era perquè algú s'havia quedat tancat a l'ascensor i van vindre a rescatar-lo. Però era impressionant, impressionant. Us puc assegurar, veure tots els bombers va ser l'argument de la tarda de dir, ostres, increïble, no, molt bé, no, molt bé. Molt bé. També és veritat que a vegades, bueno, suposo que ells no saben la magnitud de la tragèdia, no? Perquè pot ser això, no? Només algú s'ha quedat enganxat en un ascensor i venga 55 bombers a l'escala i què sé jo, perquè passa, eh? Però a vegades la moguda és forta realment, i també 55 bombers i venga, però és realment impressionant. Creieu que els nens petits, quan veuen els bombers en acció, ja canvia la seva percepció, eh? Per què? Perquè volen ser bombers.
Però veure, molts nens no han vist a cap bomber ni a cap policia en acció i també volen ser bombers i policies. I és el punt reaccionari de la Lorena. És que no estic d'acord amb això. La gràcia, suposo que als nens els fa gràcia pues, de veure els uniformes. De veure uniforme. No, jo ara sempre li dono la raó a Lorena, ja ho saps. Però els nens petits volen ser herois també. Exacte. No? Veuen un heroi, volen fer... Quan caso de Superman, no? Sí. No, i mira que porta els calçotets per fora. I no l'han vist en acció. Clar, i no l'han vist en acció, igual en Superman. D'acord, vinga, perdó. No, Maria, qualsevol se pot equivocar, però... Sí, bueno, sí, exacte. No, jo en aquest espai sempre surto perdent jo, no sé com ho faig, surt guanyant perquè rectifiques. Molt bé, Lorena, ara ja m'has... Claro, molt bé. Una cosa exterior. No, però tu millor que el Rajoy, que el Camps i tot aquest, perquè rectifica. Ho intento. Bé, hem vist un primer vídeo. Sí. Però tinc alguna notícia interessant, alguna? Allò, mira, ho tiraré a l'aire. Doncs sí, anem a parlar de coses de risc, com és la gripe A, que encara continua, que sembla que a vegades ens acostumem a les notícies, allò de, bueno, ja la gripe A com que me sona, pues ja no... Doncs sí, continuem i ara anem al món de l'esport. Ja sabeu que aquí a Espanya s'havia parlat de fer certes restriccions al camp de futbol, etcètera, etcètera. Doncs a la Lliga Professional de Romania ja les han posat. Això, com estem veient ara, doncs recomanen no escopinar a l'herba per evitar la propagació del virus, però no solament no escopinar, sinó no allò que fan els jugadors de veure ficar-se aigua a la boca i llançar-la a la gesta, doncs tampoc no es pot fer. I el comunicat, molt de bon rotllo, que envia la Lliga de Futbol Professional de Romania a tots els clubs, diu, se dirigeix als entrenadors i diu, als entrenadors que siguin incapaços d'evitar que els seus jugadors portin la màscara de protecció mèdica, o sigui, els està dient ja directament, no sou líders en res. Jo no sé com va la Lliga de Romania, però deuen anar fatal tots els d'aquí. No ho sé, però el tema de l'escopitajo al camp de futbol, això és molt freqüent i és universal, no? I això ho fan sempre. No solament al camp, sinó també pel carrer. Jo trobo pel carrer és una altra cosa, però no sé, però és molt freqüent, no?, en un futbolista això. Sí, per aconseguir que el futbolista no faci... Però ara fes una pregunta. Vale. Espera, que estem preparats. Per fer-vos la pregunta. No. Sí, pues venga, formuleu-vos. Estem fent un partit de futbol, per exemple. Sí, llavors, o sigui, que no és, que en realitat no es podrien tocar, no es podrien apropar a menys d'un metre, o sigui, la propagació del virus és a molts nivells. I quan se barallen amb l'àrbitre, no, com s'apropen? Sí, però Pau, ara ja no. Ara ja no es poden...